ustedes para la conferencia de hoy, pero hay una sesión plen... Es una... Sento no poder ser aquí, però tenim una sessió plenària al Parlament i volia parlar de l'intergrup de LGBT al Parlament Europeu i parlar d'alguns dels reptes a la legislació d'asil. L'intergrup LGBT reuneix a gent de diferents grups polítics del Parlament Europeu, diferents països, per treballar i col·laborar de forma més informal en algunes de les qüestions que ens semblen que són més importants. Tenem 6 copresidents de diferents grups polítics i al voltant de 153 membres eurodiputats del Parlament que són més o menys actius en funció de les qüestions, però són gent amb la que podem comptar per al seu suport. I què fa doncs aquest intergrup? Aporta nova recerca sobre qüestions polítiques que ens semblen interessants al context europeu. També aporta modificacions, esmenes a les legislacions propostes que poden passar pel Parlament o informes quan volem destacar les necessitats de les persones LGBT i també, el que és més important, un vincle important entre les bases, entre el nivell local, el nivell nacional i el Parlament Europeu, per tal que les veus de les bases arribin directament a nosaltres amb les experiències viscudes per la gent, per tal que nosaltres puguem desenvolupar polítiques que reflecteixin i donin resposta a això. El grup actualment treballa en 5 àmbits prioritaris, com la lliure circulació, potser podem veure el progrés de l'informe Bauel en aquest sentit, amb nacionals de la Unió Europea, quan es busca reconeixement mutu i associacions en aquest sentit, i això estarà molt bé. També s'està treballant en temes de discriminació de transgènere i com combatre-ho, però la llista completa està al lloc web de l'intergrup LGBT i està ajudant molt al secretariat a la ILGA. Si mirem la legislació d'asil, recentment hem fet una revisió dels principals components pel que fa a l'asil, a la política comuna europea d'asil, que potser no és tan comuna de moment, perquè encara hi ha moltes variacions entre els estats membres, com coneixeran. En aquest sentit, garantim que es faci investigació, recerca, que arribi al Parlament amb esmenes clau, que tinguin suport, en part basades a l'intergrup LGBT, però no únicament, i també fem lobby a escala nacional, sobretot la gent que participa, que està implicada a l'ILGA, que és una de les coses que ha aconseguit el canvi que hem aconseguit de moment. Si mirem doncs les 3 directives que tenim ara, i a la directiva de qualificacions en primer lloc, quins són els criteris per concedir protecció humanitària? I pot ser estatut de refugiat, segons la Convenció de 1950, o a protecció subsidiària, que es basa en poder tenir, en rebre danys importants més que en persecució. També hi ha la directiva de procediments, com s'ha de gestionar una sol·licitud en el sistema d'asils, i la directiva de recepcions, quin tractament tens quan estàs en el procés de sol·licitud d'asil. Totes aquestes directives han estat revisades i s'estan refent, el que vol dir que algunes de les grans qüestions en realitat tampoc no hem pogut fer-hi res, però la directiva de qualificacions, de la qual jo vaig ser relatora, és a dir, que la vaig portar al Parlament, vaig ser la persona responsable de les negociacions amb el Consell, el més important, la gran novetat, té a veure amb la definició d'un grup social particular, que és el llenguatge de la Convenció de 1951, òbviament. Els antecedents, els articles preliminars que expliquen com funcionarà la directiva, es diu que per als efectes de definir un grup social particular, les qüestions que tenen a veure amb el gènere del sol·licitant, inclòs l'orientació sexual i la identitat de gènere del sol·licitant, han de ser tingudes en compte. I això està vinculat amb l'article 10, que és la legislació clau que els estats membres ara han de transposar a les seves legislacions nacionals. I això també ens parla dels membres de la pertinença a un grup social particular. I en el llenguatge d'aquest article, en funció de les circumstàncies del país d'origen, un grup social particular pot incloure un grup basat en una característica concreta o orientació sexual. L'orientació sexual no es pot entendre com a delictiva segons la legislació dels estats membres, però els aspectes relacionats amb el gènere, inclosa la identitat de gènere, han de,
i aquest han de és important, han de tenir la consideració deguda als efectes de determinar la pertinença a un grup social concret o identificar una característica d'aquest grup. I com dic, aquest han de és important perquè els estats membres no tenen opció. No poden escollir si això ho han de tenir en compte o no. Ha de ser així a la legislació primària a nivell nacional. I aquesta directiva revisada se suposa que ha d'estar transposada el 21 de desembre d'aquest any, ha d'estar transposada a les legislacions nacionals. ILGA ha elaborat una llista de control excel·lent sobre com les disposicions de les directives, de la directiva en conjunt, s'han de transposar a la legislació nacional i realment val la pena fer-hi una ullada. Alguns estats membre ja tenen algunes pautes molt sòlides de les pautes de l'ACNUR de 2008 i el Parlament Europeu també hem parlat amb les autoritats belgues, hem vist com gestionen les sol·licituds, com allà les persones transgènere, per exemple, són tractades. I també poden llegir les pautes de 2011 de l'Agència de Fronteres Britànica, que està al seu lloc web, i és estrany en el dret, en el sistema d'asil britànic, però aquestes pautes realment són molt bones i és interessant perquè no s'apunten a la directiva revisada, sinó que estan basades en una legislativa anterior. Irlanda tampoc no s'ha apuntat a la directiva revisada i tampoc Dinamarca, que mai no entra en cap política d'asil. I aquestes pautes ens donen un recordatori del que és necessari tenir una referència explícita a l'orientació sexual i a l'identitat de gènere. La directiva de procediments també ha rebut algunes modificacions, inclusions, perquè hem inclòs la identitat de gènere a la directiva de qualificacions i la directiva de procediments és la que ve al darrere, i llavors també s'ha parlat de com alguns sol·licitants poden necessitar garanties procedimentals específiques en funció de l'edat, sexe, identitat de gènere, orientació sexual, discapacitat, etc. I això és important. També hi ha tres obligacions que ara tenen els estats membre a la directiva de procediments. Han d'identificar els sol·licitants d'asil amb necessitats especials. No saben com era de difícil abans que els estats membre acceptessin que havien, de fet, de mirar quines eren les persones amb necessitats especials, respondre a aquestes necessitats adequadament i formar personal per donar resposta a aquestes necessitats especials. Aquesta formació és important i aquí és on aquestes pautes, aquestes directrius entren, i és quelcom que estem impulsant amb l'Oficina de Suport a l'Asil, l'Oficina Europea de Suport a l'Asil, per tal que hi hagi unes directrius, unes pautes comunes a tota la Unió Europea. Hem avançat en la legislació, hem fet alguns avenços, hem lluitat per això, i donem moltes gràcies a la ILGA i altres organitzacions nacionals per aconseguir això. Ara tenim la legislació que entrarà en vigor. La directiva de qualificacions, com dic, hauria d'estar transposada a les legislacions nacionals a final de desembre i les altres directives trigaran un any o dos. Encara queda molta feina per fer a nivell nacional per assegurar-nos que les disposicions hi són. Per exemple, la directiva de recepcions, el fet que les persones no estiguin sotmeses a violència per la seva orientació sexual o identitat de gènere. És a dir, que queda molta feina per fer a escala nacional també, per assegurar-nos que això tingui èxit, que funcioni per tothom i que tothom realment s'examini la seva sol·licitud d'asil i que els qui necessitin protecció l'obtinguin i puguin sentir-se segurs. Així doncs, els correspon a vosaltres ajudar-nos també a fer que això sigui una realitat. Moltes gràcies.